Després de 6 mesos sense pagar per estacionar a la zona blava de la Seu d'Urgell, finalment, aquest dilluns 1 de juliol, s'haurà de tornar a pagar per aparcar els vehicles. La concessionària Saba Aparcaments ha finalitzat aquests dies la instal·lació dels parquímetres i a partir de dilluns ja caldrà posar tiquet per evitar ser sancionat. L'entrada en servei de la zona blava permetrà una major rotació de vehicles al centre de la ciutat. Hi ha hagut molta gent que ens ha demanat, si us plau, que tornés la zona blava, que la dificultat d'aparcament al centre de la Seu, especialment a la zona comercial, era molt evident i, per tant, potser aquests mesos han servit per constatar que la zona blava té una funció específica, que és principalment regular la mobilitat i especialment l'aparcament a les zones de més trànsit i a les zones de més necessitat i de més mobilitat en el centre de la ciutat. Les zones de pagament seran dues, una verda, més cèntrica, amb un màxim d'una hora 30 minuts per aparcar, i l'altra blava, amb 3 hores d'aparcament màxim. L'entrada en servei de la zona blava serà comunicada per carta als ciutadans de la Seu d'Urgell. D'entrada, aquesta setmana, tots els ciutadans de la Seu rebran una carta a casa seva on s'explica que existeix aquesta qüestió, és a dir, que la zona blava es posa en servei el dia 1 de juliol, i per altra banda també els primers dies, sobretot els agents de la zona blava informaran als usuaris sobre aquesta qüestió, sobre que ja està en marxa, de fet la gent ja veurà les màquines posades, etc. I per tant els primers dies seran d'un cert rodatge. Fonts de la concessionària han comentat a Pirineus Televisió que es començarà a sancionar a partir de dijous 4 de juliol i que els 3 primers dies només s'informarà als usuaris.